L'amor. Les emocions són la sal de la vida. Sense emocions no valdria la pena viure. Emocionar-se és experimentar en la pròpia pell que s'està viu. És sentir en la carn i en l'ànima les convulsions de la vida. Les emocions ens mouen, ens sostenen, ens enfonsen i ens eleven. Som éssers apassionats. Hi ha emocions que fan la vida més bella, més noble, digna de ser viscuda. Emocions que ens eleven a la casa dels déus. A Verona, dues famílies enfrontades, dos amants apassionats. De dia, dues ànimes separades. De nit, dos cors enamorats. Entre petons oblidaren la realitat, desconeixent que el destí els havia deparat. I van lluitar per escapar, i la passió poder saciar. Però tot en un intent va quedar, quan la mort els va atrapar. Ell per ella. Ella per ell. I és que no hi ha tragèdia de més preu que aquesta de Julieta i Romeu. Per Déu, hi ha més perill en els teus ulls que envien espases seves. Si en són dolços, no em cal tema la seva oscuritat. Que res del món voldria que et trobessis. El mantell de la nit me'n protegeix, però si no m'estimes, que m'hi trobi. Prefereixo morir sota el seu marit que sobreviure sense el teu amor. Julieta! Julieta! Tots muntagut, si m'estimes, declara lleialment. Et juro per la lluna beneïda que corona d'argent aquests fitxers. No juris per la lluna, la inconstant, que muta cada mes la seva esfera. Ostres, que el teu amor és miracle. Doncs per què ets jurar? Per res, no t'ho juris. Però si vols fer, és per tu mateix. Ets el déu de la meva idolatria. Julieta! Sempre sorella dins, adéu amor. Tots muntagut, estima. Home, no de nit. Ara em fa por que sent de nit això no sigui un somni massa bonic i dolç per ser real. Gernika, marrazketa Olimpisi batean egina dago. Pablo Picassoren marrazketa ospetsu bat da. Marrazketa Bizkaiko hiriaren izena darama. Picassok Gernika margotu zuen pertsona guztiok ikusi esaten egun triste batean nola Gernika bombardaketa bat esan zuten. Zehazki, aprilaren 26. Guernica es uno de los proyectos realizados por Pablo Picasso. La obra lleva el nombre de la villa vizcaína de Guernica, debido al terrible bombardeo que sufrió su población el 26 de abril de 1937 durante la Guerra Civil Española. Marrazketa erakusten digu bederatzi gizaki non beldurra transmititu nahi diguten. Beldurra hau deritxo egun triste eta tragedia handiko bateri. La pintura muestra una compleja composición donde aparecen 9 personajes, que definen el espanto de un acontecimiento irracional y desconcertante. Badaude bi emakume, zerura begiratzen. Emakume batek, bere gorputzaren mina derata, eta besteak bere semea hil delako. Maldigo la fragancia de las rosas y el grito del cobarde en su delirio. Maldigo su significa cierto a dos o tres antiguas que aún me lloran. El odio es mi placer, el dulce río, donde veo el turbio tal del agua. Nada me complace, de aquel volcán herido, nada me acompaña, maldigo mi esperanza.